Hola amics, aquest vídeo és per explicar-vos les tres fases del llibre Aprenentatges de Llarga Distància. La primera fase és la més oculta, la més llarga, la més densa, que és crear el llibre en si, crear el contingut, veure què es vol explicar i veure com explicar-ho. A part de buscar tota la informació sobre com publicar un llibre. Fa uns mesos no en tenia ni idea de que un llibre s'havia de maquetar, de que s'havia de crear una portada, de que hi havia diferents tipus de gruixos de paper per imprimir-lo, diferents qualitats. Això ho he anat descobrint a còpia de buscar a Google i passar-hi moltes hores. Ara ens trobem la segona fase. La segona fase és la de finançament, que ho faig a través de Verkami, aquesta campanya de micromecenatge que us vaig bombardejant cada dia a través de xarxes socials i a través del blog. A més, em vaig crear el repte de fer un vídeo cada setmana. Aquest n'és un. Després vindrà, un cop acabi aquest micromecenatge, el 26 d'abril, començarà la tercera fase, que és coordinar els serveis editorials per poder publicar aquest llibre, per fer-vos arribar a casa vostra. Tot plegat és un repte, tot plegat és una gran aventura, en què tots junts la fem realitat. Moltes gràcies, amics.